El partido acaba de comenzar y ya se están dejando la piel sobre el parqué. Vaya ovación, su actuación se lo merece. Eso es un pase, madre mía, qué regalo. El equipo se viene arriba. Todo trabajo tiene su recompensa. Bona tarda, com esteu? Benvinguts a un nou podcast de Desconfinament. Avui ja la 19a edició i com esteu veient a la pantalla tenim un convidat de luxe, narrador de DAZN i també fa moltes altres coses, entre les quals un organigrama de contractes amunt i avall de lligues de tota Europa. No sé d'on treu el temps, ara ens ho explicarà. Gerard Soler, començo per ell, i m'ho permetreu companys, perquè avui estem molt contents de tenir-lo aquí. Gerard Soler, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda i penso que t'has deixat alguna important, que també hem format part d'aquesta família durant un temps, que això no s'oblida tampoc. I escolta, i en segueixes formant part, Bueno, pel poc temps i disponibilitat que tinc, sí, la veritat, però bé, sempre saps que és un plaer estar per aquí. Gràcies, Gerard, per acompanyar-nos. Hem de dir que avui no tindrem el Raül Donoso, el tindrem en el proper podcast, i és que la vida laboral, Jordi, David, Rubén, comença ja a agafar el seu curs natural i això, d'una banda, s'agraeix, però per l'altra, no sé si us passa a vosaltres, em genera a mi una mica de nostàlgia dels primers podcasts de confinament estricte, de quan havíem de posar aquella etiqueta de no, es pot sortir de casa, jo em quedo a casa, i el Jordi Marín deia allò de un dia menys perquè s'acabi el confinament. Com esteu, companys? Bona tarda. Molt bé, tens raó, se'ns acumula la feina. Jo crec que s'ha barrejat una miqueta el fet de poder començar a sortir, però també estem confinats i és com que ara tenim doble feina, perquè s'ha de sortir al carrer, s'ha de fer feina, s'ha de treballar, i llavors encara estem una miqueta estranys amb aquesta situació, a veure si ja és de veritat una normalitat més o menys absoluta. Rubén, Jordi, com ho teniu vosaltres? Bé, bona tarda des del confinament. Jo, personalment, una mica trist. Aquesta setmana, després de 17 anys, hem hagut de suspendre el campus de bàsquet que fem, el campus Baden l'Almúnia. Molt trist de prendre la decisió. El Covid s'emporta moltes coses per endavant. I una salutació també al meu company de viatge, que és el Manel Serrabona, i que és un gran seguidor del programa. Tot i així, penso que, com has dit, Roger, el podcast com a teràpia és un gran descobriment, la veritat. Doncs sí, espero que no hi hagi cap psicòleg o psiquiatre, no sé, cadascú que s'enfadi. Jordi Marín. Bona tarda, com sempre, família Pick and Poppy de 24 segons i com diuen els companys, doncs desconfinant-nos a poc, però amb feina a casa, amb feina fora i lamentant-nos, com diu el Rubén, d'aquelles coses que se'ns han portat al Covid. Jo crec que, de totes maneres, l'any que ve les reprendrem amb més força i amb més il·lusió. Sí, tindrem energies renovades per aquesta pausa obligada en el camí, però vaja, parlàvem de coses que se'n portava per davant aquest Covid-19, però avui volem parlar d'una cosa que al final no s'acaba portant del tot el Covid-19, que és la fase final d'aquesta Lliga CB que jugarà a l'Alqueria de València, que és una organització perfecta, diguéssim, per acollir aquesta fase final de la nostra Lliga. I avui el que volem fer, ja sabeu que aquí no descobrim la sopa d'all, simplement donem la nostra opinió, és parlar dels equips que formaran part d'aquesta fase final, aquesta mena de Copa del Rei, que serà anomenada, i que deixi de sonar el meu telèfon de l'oficina, sisplau. Amb aquests equips parlarem amb els 4 components dels 2 equips, que són l'Unicaja, el València, el Saragossa, el Barça, el Bilbao, el Burgos, el Baskonia, la Penya, el Gran Canària, l'Andorra, el Madrid i l'Iberostar Tenerife. Aquests són els 12 equips que prendran part a la fase final que es disputarà a l'Alqueria de València. I justament aquest últim equip és l'Iberostar Tenerife, l'equip del nostre estimat des d'aquí una abraçada, José Luis Hernández. I Gerard, et toca a tu, evidentment, avui ets el convidat, doncs comences parlant tu d'aquest Iberostar Tenerife, com arriba, com creus que es pot defensar el conjunt de Xus Vidorreta en aquesta fase final de la Lliga CB.
Tenerife és un dels equips que segurament els afectarà més, no? Tota aquesta aturada, perquè era un equip que estava en molt bona dinàmica, la parella Xermadini i Huertas funcionant molt bé, però a més amb una línia exterior molt fiable, amb Sasu Salin, amb Ife Lumber, que havia fet un pas endavant, recuperant algunes sensacions també en el joc interior, perquè penso que la posició de 4 Aaron White acabava d'arribar i potser li faltava una miqueta més de rodatge, que espero que sí que hagi aconseguit, i penso que és un dels grans tapats de cara a aquest torneig. Em sembla que és un equip que aspirarà a tot, que ha demostrat ja durant la temporada que és capaç de guanyar qualsevol, i em sembla que l'hem de posar dins el sac de candidats. Aquesta és la teva primera valoració de l'Iberostar Tenerife. És un equip que jo, per desgràcia, aquesta temporada he tingut poca ocasió de veure'l. No sé fins a quin punt, pels aficionats que no el segueixen tant, poden trobar els punts forts a la pista del que puguis explicar, o les debilitats, jugadors destacats, una mica, Gerard, el que tu creguis. Com a gran punt fort, evidentment, la connexió entre Marcelinho Huertas i Xermadini. Són dos jugadors que es fan créixer mútuament. Xermadini ja era un molt bon jugador i ara em sembla que encara és més dominador prop de la cistella, un jugador que ha millorat molt en eficàcia de tir, però és que a més la connexió amb Marcelinho està sent una autèntica meravella. Un jugador que ha trobat un altre cop aquest punt de maduresa per fer entendre a l'equip que ha de passar la pilota per les seves mans perquè és el millor per l'equip. És un jugador que està fent créixer no únicament a Xermadini, sinó tota la resta de l'equip. A més, sembla que hi ha una molt bona entesa, no?, per part de Marcelinho i per part de Xermadini també en Vidorreta, amb la resta dels companys. Al final, penso que aquest és el gran punt fort. Punt dèbil, em costa veure'l, perquè realment és un equip que té molt bones armes també en el perímetre, que juga molt bé el joc interior. Potser, i seria un punt dèbil a tenir en compte en una temporada no tan important, en un torneig tan curt, la falta de rotació, no? Diguem, la banqueta potser és una miqueta més fluixa que altres equips, però clar, amb un torneig tan curt, realment sembla que els entrenadors optaran per 8-9 jugadors com a molt. Potser sí que hi haurà algun equip que rotarà una miqueta més, però en el cas de Tenerife jo diria que Vidorreta limitarà una miqueta aquesta rotació i per tant homes com Xermadini, Marcelinho, Aaron White, Salin, Lumber tindran un paper molt destacat. Parlen de jugadors com Salin, Sasu Salin, Lumber, que el vam tenir a Manresa, del qual en guardem un molt bon record, un jugador que va créixer molt a la capital del Bages. Per cert, ahir va fer 22 anys de la Lliga CB del TDK Manresa, la falqueta que no falti. Companys, ara parlava el Gerard de la rotació. Pot ser un dels aspectes clau, no?, d'aquests equips que poden arribar a l'Alqueria amb menys fons d'armari del que voldrien o del que tindrien pensat segons la temporada que a priori a nivell de condicions normals s'havia previst. Sí, a veure, jo crec que ens trobem en una competició que costa molt fer previsions, perquè és molt diferent al que hem viscut. No ho hem viscut mai, això. És a dir, una Copa del Rei vens que molts equips ja planifiquen per arribar al febrer amb cert rendiment o amb certa forma, o planifiquen per arribar de cara a la Final Four. I, en canvi, aquí ens trobem que la planificació és a curt termini, en el qual els jugadors pràcticament han estat inactius, ja sabem que és una inactivitat activa, però a casa, durant gairebé 3 mesos, i costa, jo a vegades penso què serà millor afavorir els equips veterans perquè no hi haurà tanta diferència entre el nivell físic d'uns i uns altres, o en canvi els més joves perquè agafen el to abans. Costa molt, jo trobo molta dificultat en veure quins seran o els equips que tenen més qualitat o els que són més físics, perquè llavors jo crec que serà un aprenentatge amb els dies. Igual crec que serà important, com diu el Gerard, el tema de les rotacions. Jo crec, a priori, però és això, que estem aquí una miqueta inventant, que serà important implicar tota la plantilla, perquè només hi haurà un dia de descans. I venint d'on venen, en què ells no han pogut treballar molt a nivell aeròbic, en el qual no hi ha aquesta resistència, igual els hi pot perjudicar si fan o poden tenir perill de lesions. Per tant, en el cas de Tenerife, per mi pot sortir perjudicat sobretot de cara a les darreres jornades. També hem de recordar que hi havia jugadors que creixien, com Santi Justa, que estava jugant molt bé els darrers mesos. Dani Díez semblava que definitivament havia trobat un lloc en un equip en el que se sentís important, i jo crec que és un equip interessant. Companys, Jordi i Rubén, no sé si voleu ficar cullerada sobre això. Sí, jo una de les coses que ha apuntat també el Gerard era una miqueta les dinàmiques dels equips.
realment és una autèntica incògnita. Equips que venien de dinàmiques molt bones, si seran capaços de mantenir-les, no? Com és el cas de Tenerife. I al contrari, equips que no venien amb una dinàmica tan bona, si són capaços de reaccionar davant d'això i que l'aturada realment els hi ha anat mitjanament bé. I d'altra banda, clau el que ha dit el David, el tema físic obligarà a rotacions i jo crec que l'equip que roti els jugadors té més possibilitats. Afegir també que els equips que tenen plantilles més llargues, en qualitat, per mi són clarament més favorits que no els altres. Jordi, per tancar Iberostar i després ja ho Sí, enllaçarem al teu equip. no només Iberostar, sinó a tots. Per mi encara hi ha una variable que no s'ha tret, a part de les que han tret, que són molt correctes, no? Que és el fet de que es poden produir resultats inesperats perquè algun equip pot perdre els 2 primers partits i llavors desaparèixer. És a dir, el plantejament que pot agafar un equip que perdi els 2 primers partits i que vegi que ja difícilment entrarà en aquesta semifinal pot afavorir a altres equips que puguin guanyar el partit contra aquest equip i evidentment, tirar cap amunt. És a dir, un mal inici pot portar a una relaxació i pot fer que d'altres equips no hagin de currar-s'ho tant per guanyar, ni físicament, amb més descans, etc. Jo em quedo una mica amb aquesta dicotomia, no?, que explicava el David sobre la joventut, l'experiència, la veterania, jugadors per sota d'una edat com els 23 de mitjana, que seria el següent equip del qual vull parlar, que és el Joventut. I aprofito, per tant, Jordi, per començar parlant del 12è classificat, és a dir, l'últim que va passar el tall, va haver-hi aquella, no diré cap polèmica, però evidentment per algun cantó s'havia de tallar, el Manresa va quedar fora, ha entrat el Joventut de Badalona. Sí, però crec que el Joventut, si s'hagués quedat fora, tampoc no li hauria importat massa, Vull dir, la veritat és que... Jo només dic que per algun lloc s'havia de tallar i que també des d'aquí agrair l'esforç que han fet a trencar-se les banyes els responsables per haver de decidir com organitzaven una fase final amb tot això, perquè tots estem una mica aprenent a reinventar-nos en tots els sentits, perquè la vida ens posa una mica en tessitures difícils. A veure, sí que realment és la Ventafocs, no? Vull dir, és l'equip que ha entrat i, com deia, si no hagués entrat no hauria passat res. A les baixes de Dawson i de Virgander, que ja venia de tota temporada, se li ha afegit la de Broten i la de Hangodi, és a dir, per si faltava poc, l'àvia s'ha quedat embarassada, i porten un equip amb... Bé, crec que la mitjana és de 24 anys. A mi em recorda aquella mena de Lliga Sots 20 que es va organitzar fa uns anys, que crec que la Penya la va guanyar una vegada, no? A l'equip de la Penya sembla que vagin a jugar la Lliga Sots 20, no? Realment, a mi em fa la impressió que si guanyessin, algú compraria els drets i en faria una pel·li, rotllo Disney o rotllo semblant, perquè sembla com impossible. No només són les baixes, sinó també és, per mi, com a punts forts i com a punts febles a la vegada, no? Que sembla que el neno, amb cognom impronunciable, sembla que té un peu i mig fora de l'equip, no sé. Llavors tampoc no sabem si jugarà a reivindicar-se per aconseguir un bon contracte o jugarà a passar o el deixaran assegut a la banqueta i jugarà més tàgars. Si el Prepelic ha de demostrar alguna cosa al Pablo Lasso i es decideix a jugar o com que a la Penya li queda el que li queda tampoc no entra massa. Crec que és un equip que en aquest sentit té aquesta... És la Ventafocs, per tant, no té res a perdre, però a la vegada és un dels equips que té més incògnites, no? Perquè pot dependre de com s'ho prenguin els jugadors, si algun d'ells s'ho pren com un aparador per una bona fitxa l'any que ve o perquè, com dèiem abans, el Pablo Lasso es fixi en el Prepelic o a l'inrevés, no? Vull dir, si s'ho prenen
una mica més de descans i juguen els 5 partits i se'n van. També és cert que el Carles Duran ha dit que no arribava en un bon moment per l'equip aquesta competició. Per tant, o s'ha curat en salut o realment el Carles Duran ja està avisant-nos que igual estan jugant una Lliga Sots 20. Home, Gerard, l'altre dia el Carles Duran deia, imagineu-vos tenir jugadors de 2 i molt, 2 i alguna cosa més en pisos de 60 metres quadrats. Ser una mica hiperbòlic, però sí que és veritat que ens hem d'imaginar aquesta situació i no ha de ser fàcil després tornar a aquesta aparent nova normalitat que ara està tan de moda, no? No, la veritat és que és complicat i accepto una miqueta el que diu el Jordi, no? Si hem de posar el cartell de ventafocs a algun equip, segurament és la Penya, per aquest punt d'inexperiència, perquè els jugadors importants que han marxat realment eren molt importants, sobretot Harangodi, era una peça fonamental al vestidor, però al final jo penso que és un equip que va a València sense cap pressió, sense res a perdre i per tant a mi em sembla encara més perillós perquè el talent el té, hi ha jugadors com Prepelic que potser s'estan guanyant un lloc a un equip important la propera temporada i que amb exhibicions en aquest torneig potser passa d'un equip d'Eurocup a un equip Eurolliga, per dir-ho d'alguna forma. I llavors, evidentment, el talent de la Penya sempre de la planter, no? Mira, he evitat a la Pedrera, Aquí has estat bé, es nota que escoltaves aquells talls d'àudio de l'Aleix Salvans en el català correcte passa, la 24 hores. El planter. Jugadors com Dimitrijevic, com Zagar, Joel Parra, que també tindrà l'oportunitat, Xavi López Arostegui, em sembla que hi ha diferents jugadors que podran fer un pas endavant, no? Sobretot, i tindran aquest moment de responsabilitat que segurament en una altra situació no l'haurien tingut. Carles Duran sabrà aprofitar-ho i estic convençut que la Penya competirà bé. El gran problema de la Penya ara mateix és el calendari. El primer dia tenen un derbi amb el Barça, que és bastant superior teòricament. Si perds aquest partit, ja vas al segon amb la pressió màxima de dir és que si perdo pràcticament estic fora. Al final, aquest tipus de tornejos són així. Totalment, totalment. Fa la sensació una mica de mundial de futbol. Ara permeteu-me que passi el futbol amb aquest exemple. No sé si voleu ficar cullerada David i Rubén, perquè si no també, per anar avançant, podríem començar a parlar també d'un altre equip com és el Casademont Saragossa, que ha estat el tercer classificat, que és un dels equips que ha triat el Rubén. Aquest Casademont Saragossa que el 50% de les vegades, el primer tram de temporada, jo li deia Casademont Girona, però és el Casademont Saragossa, efectivament. Bé, doncs en la línia que deia el Jordi de la Penya, el Casademont Saragossa per mi ha fet una temporada espectacular. S'ha mantingut al tercer lloc després de gairebé 25 jornades. No és casualitat que estiguin allà dalt. Dic en la línia que deia el Jordi perquè es presenten moltes baixes. És a dir, baixes importants com el Jason Thompson, com el DJ Sealy, que han desaparegut, han sigut baixa voluntària pel motiu que tots sabem, no? Marxar amb les famílies, amb el coronavirus i per temes personals. I se'ls ha afegit la recent retirada del Fran Vázquez, que a més ha dit que per motius personals no participa en aquesta fase final. Tenen lesionats des del principi de temporada també a Seibutis i a Justiz. Llavors, l'equip queda, per mi, amb generació Z al poder. És a dir, queda amb tots els jugadors del planter, com heu dit, amb molts jugadors joves i amb un equip que està jugant molt bé a bàsquet. Jugadors del planter ja, diguéssim, consagrats, no? És a dir, amb l'Alberto Alocen, evidentment, amb el Carlos Alocen, i també amb el Vid Kregic i el Javi García, que aquests ja estaven jugant i estaven donant molt bon resultat. Afegit altres jugadors joves, però aquests venen concretament del planter. Amb les baixes produïdes s'afegeixen el Jaime Pradilla i l'Ander Urdiain. I també algun júnior, l'Aitor Echeguren. Llavors, es planten amb 6 jugadors del planter davant d'una fase final on venen com a tercers amb una bona dinàmica, però l'equip serà absolutament una incògnita.
recordem que venen de jugar molt bé a bàsquet. És un equip que ha plantejat molts problemes als equips de dalt, inclús amb victòries, fins i tot, però per mi queda molt debilitat amb el joc interior. El joc interior jo crec que els hi passarà molta factura. És a dir, es queden amb un Radovic molt resolutiu, però un jugador acompanyat pel Gislason, que és un jugador també molt jove, poc pregat i que pot tenir problemes per parar els potencials dels jocs interiors, no? Com a positiu és això, no? Juga amb jugadors del planter, amb molta joventut, amb un joc vistós, i jo crec que el seu punt fort és zero pressió. És a dir, ja la tenen durant la temporada, però sí que crec que és un dels equips, en contra, no?, que els hi pot perjudicar molt aquesta aturada, perquè venien amb una dinàmica de joc brutal i anaven clarament amb una línia ascendent, de baix cap a dalt, no? Les baixes també poden passar-li factura, però bueno, és un pot per destapar. Vull dir, si comencen bé el primer partit i es planten allà amb la inèrcia que portaven, doncs poden donar algun problema, però realment no el veig com un dels equips favorits. Ja sabeu que jo també tinc un mal llançament, no tinc un bon percentatge, però vaig repartint regalets una mica, vaig fent de Nick Calates, ja ho han entès els aficionats, i ara li toca al David que em comenti això que ha explicat el Rubén del Casademont Saragossa. És a dir, tu creus que el titular podria ser que ara ja ningú els pot demanar res? Perquè venien amb una embranzida inicial que ara se'ls ha trencat absolutament. És a dir, és molt complicat, tot i que ja hi estic d'acord, el punt aquest favorable a ells que jugaran sense pressió, però creus que el titular realment hauria de ser que ja ningú els pot exigir res, no? No es pot ningú exigir res i de Saragossa em sap greu perquè venia amb una molt bona dinàmica, no aquesta temporada només, sinó ja fent una feina una miqueta més enrere. Porfi Fisac, jo crec que la feina que està fent és brutal, no només a nivell de resultats, sinó traient jugadors joves en diferents situacions, passant d'un Carlos Alocen, en el qual tothom ja sabia que era un projecte de futur, a un Jonathan Barreiro, que també ho era, però que semblava que s'havia estancat i l'ha fet créixer moltíssim com a jugador, traient-li profit jugant amb aquest fals 4. Per tant, jo crec que són casos diferents, la Penya i el Saragossa. La Penya, diguem, sí que podrà treure rèdit d'aquesta competició i, en canvi, el Saragossa crec que li tocarà reconstruir-se una vegada acabi aquesta competició. Per les baixes, per igual la marxa de Carlos Alocen, llavors jo crec que li tocarà reconstruir. En canvi, la Penya, sí que amb la base que ha comentat abans el Gerard, de jugadors joves, sí que els hi pot fer créixer. Jo crec que és el gran beneficiat. Anem a fer una mini pretemporada o una gran pretemporada de 2 mesos entre que competim i entrenem, i això ens servirà amb un gran bloc de cara a la temporada vinent. Per tant, jo crec que sí que Saragossa és l'equip, si no el més, dels més perjudicats pel Covid-19. Gerard, no sé si estàs d'acord. Sí, estic d'acord perquè, evidentment, peces importants com Jason Thompson, que acaba d'arribar, Sili, que tenia un paper realment molt rellevant en tota la part ofensiva, però al final penso que hem vist ja tants conills del barret de Porfi Fisac que jo estic esperant el següent, no? Sense pivot, amb la meitat de la plantilla, que és inferior a 22 anys, jo és que em nego a pensar que Saragossa no pot fer res en aquest torneig. Estic convençut que s'inventarà alguna cosa, no sé si veurem a Radovic de 5 i tot petits i jugant des de fora, un super small ball, m'espero qualsevol cosa. I, evidentment, també aquí el punt de tots aquests joves, molts d'ells que han estat treballant en altres equips mitjançant sessió. Tinc ganes de veure Jaime Pradilla en aquest torneig, perquè ha fet una bona temporada a l'Eport i no l'hem vist massa a nivell ACB, perquè sempre ha acabat sortint cedit. Sí que en pretemporada l'hem pogut veure un parell d'anys, però és un jugador a tenir en compte. I bé, sembla que en aquest torneig o ho explota o s'hauran de replantejar moltes coses a Saragossa amb Trygve Linnarson. Em sembla que és el moment perquè aquest jugador faci un pas endavant, perquè realment confirmi que pot ser un jugador vàlid en un equip fort d'aquesta ACB. Si no, evidentment haurà de replantejar-se la carrera i no sé fins a quin punt també Saragossa replantejar-se el seu futur. Per tant, Saragossa, When Amazing Happens, pel que deies de Porfi Fisac, i el Gerard diu, i em quedo amb això, que es nega a creure que Saragossa no pot treure un altre roc de la faixa.
David, si et sembla, anem al teu primer equip. Evidentment, cada component té 3 equips, són 12, els números són els que són i són proves comptades. Comencem, si sembla, pel Sant Pablo Burgos, un equip que jo tinc una apreci especial i amb el qual també m'uneix un passat amb el Gerard Soler. David, comencem parlant de l'equip de Penyarroia. Bueno, tu que em coneixes molt bé, Roger, saps que quan miro un equip sempre miro a la banqueta i els que pugen la pilota, normalment. Ja saps que per mi un equip és un reflexe del base que dirigeix aquell equip. I també, evidentment, des de la banqueta. I en aquest cas, amb Sant Pablo Burgos, em passa amb Joan Penyarroia. Jo crec que porta 3 anys, els 3 darrers anys increïbles, recordem Andorra, Manresa i ara Burgos, en el que, malauradament, els 2 darrers anys s'ha quedat fora de la Copa del Rei amb una 8ª posició pel tema dels anfitrions. I després aquella copa que va quedar fora de semifinals pel camp enrere. Exacte, o sigui, té com el tema copa, ho té com una miqueta maleït, però que jo és un entrenador que equip que porta, equip que em diverteix. El seu joc és atractiu, obert, és d'aquells entrenadors que m'agraden perquè fan créixer els jugadors individualment i col·lectivament. Allò que diem, veiem un equip al setembre i el veiem després a l'abril. Està millorat i normalment en Penyarroia això succeeix. Digues. Jo crec que l'important dels equips que dirigeix Penyarroia és que tu veus el seu segell d'identitat, és a dir, veus el Penyarroia a la pista, no? És a dir, que, com dius tu, agafa un equip al setembre i al final de temporada o quan t'has de jugar a les Garrofes i és aquell equip amb la cara i els ulls i la personalitat que ell li vol donar. I després, ja parlant més profundament de l'equip, jo crec que una de les paraules que repetirem més en aquest podcast i durant aquestes 2 setmanes és reinventar-se, perquè Burgos ha estat un altre dels perjudicats. Recordem que han perdut el Clark, que per mi era l'aglutinador del joc de Burgos, amb aquesta posició de 4 obert, en què generava molts espais a l'equip. Era el segon màxim anotador i el màxim rebotador, però jo sobretot el que aportava a l'equip. També és cert que recuperen a Huskic, que ha estat un jugador molt important en les darreres temporades per Burgos i que aquesta temporada amb molts problemes físics no ha pogut estar al seu nivell. Un Huskic que no hem d'oblidar que és un jugador amb molt bones mans, és el jugador, com a dada, que més assistència, el jugador interior que més assistència ha donat a les darreres temporades. M'agradarà veure Yaciel Rivero, que ha estat bastant inèdit al llarg de tota la temporada i també és d'aquells que semblava que començava a ensenyar la poteta, a veure el que creix el jugador. Cubà crec que és, si no corregiu-me, ara parlo de memòria, crec que és cubà, no? Que sàpiga, Gerard, que quan es nota que hi ets tu, que ets un mestre de la pronúncia i d'aquestes dades, perquè quan no hi ets ens llancem tots a pronunciar com podem els cognoms o a dir nacionalitats, que consti que... El Jordi no s'ha atrevit a dir Dimitri Jurjevic, No, ell ha estat prudent. Deixa'm simplement fer un petit apunt. Sobre Goran Huskic, crec que hi ha una persona que es Diego Epifanio que s'ha encarregat de construir aquest jugador, i crec que seria injust no recordar-lo. És aquí una abraçada a l'anterior entrenador de Sant Pablo Burgos, que ha estat un constructor des de l'anonimat, from the bottom, com se sol dir, i que crec que marcant un perfil clarament molt baix ha demostrat que va poder portar molt lluny l'equip burgalès. Simplement volia fer-li aquest petit homenatge, per mi absolutament merescut i sobretot centrat, més que res perquè m'ho deia ell quan el podíem entrevistar en els partits del Burgos a Catalunya, que ell estava molt centrat i sobretot molt il·lusionat en crear la figura de Goran Huskic. Sí. A mi de l'equip de Penyarroia m'agrada molt el seu dinamisme, la despreocupació. Molts temps morts de Penyarroia són tens por, no, juga, això m'agrada molt i destacaria el seu joc exterior. Podríem dir que Burgos té un joc exterior creatiu, en el qual hi ha bastants killers descarats, i llavors un joc interior més de complement, en el que la gran majoria dels pivots, potser menys Huskic, no són capaços de crear-se les seves pròpies cistelles. Un joc exterior, recordem la posició de base en Fittipaldo i Bassas, però després a la posició de 2-3, amb Barrera, McFadden, Benítez, que era el màxim anotador abans de l'aturada, i potser per destacar una debilitat així una miqueta més seria la posició de 3, en la qual no tenen un jugador important gran en aquesta posició. En alguns moments de partit o durant aquest mini torneig
poden patir. Com que vaig repartint cartes, ara fa estona que no sento el Jordi, que m'expliqui una mica la seva visió, si vol ficar cullerada sobre aquest conjunt de Joan Penyarroia al Burgos. No, el que ha dit el David, per mi és importantíssim la figura del Joan Penyarroia i jo crec que està començant a ser una mica el rei Mides, no? Allò que toca ho fa or, no? I realment equip que ha anat, equip que ha crescut. Jo penso, amb tots els respectes, que ja començaria a ser moment que li donessin una oportunitat en un equip més gran. A veure si... En un de Blaugrana, no? No, jo no he dit noms. Jo només deixo anar que crec que és un home... Baskònia, vol dir? Baskònia. Un equip gran. Baskònia em sembla, no ho sé, ho sabreu millor vosaltres, que sembla que té ganes de renovar el Dusko, no? Cosa que bé, bueno, deixem-ho aquí. Dusko Ivanovic, com es diu? No Jo ja et faig el gest. Deixem-ho aquí. No sona Perasovic? No sona Perasovic? Deixem-ho aquí. Jo això ho deixo per qui li toqui l'equip de Baskònia, que és qui n'acaba de parlar. A mi, em toca a mi. Ho sé, per això he hagut de mirar la xuleta, ho reconec, però justament he mirat i dic no calia que fes aquest comentari. No sé si breument, Gerard, Rubén, voleu fer un petit apunt sobre Sant Pablo Burgos. Jo només comentar que hi ha una figura que potser no, evidentment no tothom té tan controlada, perquè l'hem vist molt poc, però sí que ha destacat molt a la Basketball Champions League, és que Jaciel Rivero. Sense el Clark, amb el joc interior veurem com arriba Huskic també, perquè ha estat molt temps d'inactivitat, el paper que té l'Iva. Em sembla que Rivero, que ja pensa Burgos de cara a la temporada que ve, si no se'n va a la NBA, que és una possibilitat oberta, penso que Burgos apostarà per ell com a pivot titular la temporada que ve, i és el primer gran moment de Rivero, un jugador que ha demostrat ser capaç d'obrir el camp perquè té llançament de 3, però és molt fort també dins a la pintura. Per afegir només el Burgos, em sembla que serà sense Clark un equip una miqueta més acadèmic, no? Un equip que dependrà una miqueta més de la tàctica, del que puguin crear Bassas i Fittipaldo. Clar que els hi donava aquest punt d'imprevisibilitat que al final els hi donava també un toc especial. No el tindran, algú haurà de fer un pas endavant i jo aposto per Rivero. En segle XXI i en podcast actual portem més de 30 minuts i és el primer cop que surt la paraula NBA, cosa que m'agrada perquè ens centrem en el que toca parlar. Però ara que hem parlat de la NBA, abans recordo que el Jordi Marín ha parlat de Disney i clar, jo crec que no es pot ser, diguéssim, més perfecte en el comentari, no? Perquè Disney i la NBA doncs, ja oficialment s'han unit a Orlando a jugar a la fase final de la NBA a partir del, corregis més ara si m'equivoco, de finals de juliol, 31 de juliol, si no m'equivoco, oi que sí? Així és. A partir del 31 de juliol tindrem la NBA a Disney. El que no s'ha confirmat és amb quin equip jugarà Mickey Mouse. A Golden State, jugarà a Golden State, que no hi és. Ja ahir el community manager es va encarregar d'agrair a la Dub Nation el seu suport. En fi, deixo de fer les meves falques. Anem, Rubén, si et sembla, parlant dels següents equips, d'acord? Vaig repartint una mica de cartes perquè, evidentment, tenim un horari limitat. Si et sembla, parlem de l'Unicaja, que és també un altre, Rubén, dels teus equips. En aquest cas, l'Unicaja va quedar 9è, i no ho havia dit, però el Burgos havia estat el 10è. És el 10è per ordre, diguéssim, classificatori, i l'Unicaja de Màlaga és el 9è l'equip de l'entrenador de l'any 98 del TDK Manresa. Efectivament, del Luis Casimiro. Realment, una autèntica muntanya russa el que li ha tocat viure aquest any a Unicaja, bàsicament en forma de lesions, fitxatges, etc. Consultava el ròster de jugadors i la roda del ratolí no em donava l'abast. És a dir, anaves baixant i anaven apareixent jugadors. Per situar-nos una mica, perquè a mi fins i tot m'ha costat situar-me, tot i que és un equip bastant, que el podem veure bastant, no? Bastant conegut. Doncs han perdut a Jaime Fernández i el perden per la fase final, que era una miqueta el jugador referència sobre el qual Casimiro ja ha muntat molts sistemes de l'equip, no? I a principi de temporada ja van perdre a Milosavljevic, que ja venia de fer un mundial molt discret, però molt bon jugador. Atenció, beneficis de l'equip. Surten de lesió Alberto Díaz, Ejim, Josh Adams i Suárez, i Carlos Suárez.
Aquests jugadors estaven al pou de la lesió abans del confinament, per tant, recuperen aquests 4 jugadors. Pensava que anaves a dir Luis Suárez, però... No, també, però amb un altre esport. Després fitxen a Boutel, del Bilbao, a Marko Simonovic, que no crec que sigui una aposta de futur i de progrés en el bàsquet, i a Gal Mekel. I anteriorment havien fitxat a Darío Brizuela, és a dir, és un jugador que s'estava acoplant a l'equip i estava donant tot això. Per si no s'acaba la cosa, Axel Tupan, en Màlaga, està en quarantena. És a dir, està 14 dies a casa des de fa poc, amb control mèdic per part del club, i sembla ser que sí que podrà jugar aquesta fase final. No? Clar, és un matxembrat espectacular i tot apunta a fracàs. És a dir, jo no ho veig un altre. No veig... Em mullo, igual m'he de menjar aquestes paraules, però em mullo totalment. És a dir, fitxatges nous que són de qualitat però que no estan integrats a l'equip, lesions, incorporacions, sortides de lesió després d'un confinament... Bueno, és una miqueta que ho té tot, no? I amb això ja acabo de dir una miqueta els punts febles, no? Que és això, i és un equip que no estava jugant bé. El David deia que mesurar una miqueta els equips pels bases. Tenim el Josh Adams, que per mi... què vols que et digui? Jo crec que juga molt millor l'equip amb l'Alberto Díaz que no amb el Josh Adams, no? Bueno, el Josh Adams juga millor ell, no?, que quan hi ha Alberto Díaz, perquè el Josh Adams exacte. Directament. Llavors, veig un equip amb una suma d'individualitats, de recuperacions de lesions i de jugadors que també voldran destacar perquè acaben d'arribar a l'equip i que volen tirar endavant, no? O sigui, la base de l'equip ara mateix queda amb l'Alberto Díaz, amb el Carlos Suárez i amb el Baczynski, que és el jugador que més temps porta allà, no? A favor, compta amb això, que, atenció, els hi toca amb l'equip, amb el grup del Barça, no? Doncs al Baskonia li han guanyat les 2 vegades, a la Penya li han guanyat les 2 vegades, al Barça li han guanyat la vegada que han jugat perquè la tornada encara no s'ha fet. Penseu que va ser aquell partit que van guanyar el Palau amb un 95-105, un partit espectacular i en aquest cas molt ben jugat, no? Per Unicaja. I al Bilbao li han guanyat un partit i han perdut un altre. Només tenen balanç negatiu amb Tenerife, que només van poder jugar un partit i era el primer partit de Lliga. No? Amb això vaig a que és un equip que també està capacitat per guanyar a qualsevol equip. I això és una evidència. Però, clar, genera molts dubtes. Jo, concretament, la meva aposta és fiasco de l'equip, però em puc menjar aquestes paraules, però plenament conscient. Bueno, segurament a Màlaga estaran encantats que te les mengis en pescadito frito, les paraules, però la veritat és que jo crec que has fet una radiografia perfecta. No sé si algú vol fer una pinzellada o passem al següent equip, perquè jo crec que el Rubén ha destacat tots els punts d'aquest Unicaja. Només ràpidament, al final, quan tens tants talents en diferents posicions i sobretot tant jugador que necessita pilota, és molt difícil la feina de l'entrenador. Per tant, si Unicaja funciona, no únicament haurà estat un gran èxit de Casimiro, sinó que la renovació estarà garantida ja per les següents temporades, perquè la sensació és aquesta, no? Molts jugadors que necessiten molta pilota per ser importants i al final a veure com pot reconstruir aquesta rotació. I m'afegeixo amb el que deia el Rubén. Unicaja, un equip que ha jugat pitjor del que ha competit. Ha competit realment bé perquè a l'ACB havia aconseguit guanyar molt bons partits i a l'Eurocup estaven amb bones sensacions, però clar, quan tu el veies jugar era un equip que podríem dir-ho perfectament, era un equip lleig, era un equip que no agradava veure'l jugar. Gerard, aprofito que tu intervenies, digues, David. No, només d'Unicaja. Jo crec que des de fa molts anys Unicaja falta un projecte. Fitxen a batzegades i moltes vegades fitxen jugadors que dius, però si és un cromo repetit. Llavors crec que Unicaja no falta projecte. De Josh Adams m'ha fet gràcia, però crec que és un xollo pels que editen vídeos o les jugades més espectaculars de les setmanes, perquè això sí que ho té, que ens diverteix. Hola, Alejandra Llambés, com estàs? I després ja, molt en relació amb el que dèieu, jo per mi es tracta del grup més fort per diferents circumstàncies dels dos i això no afavoreix
per mi a Unicaja, que potser sí que és capaç de guanyar a un dels equips grans, però per mi tant Barça com Tenerife com Baskonia estaran per sobre d'ells. I referent al que deia Rubén, amb aquesta miniclassificació que es faria entre els equips que estan en aquest grup, Unicaja seria el líder. Doncs amb això està tot dit. Gerard, anem a parlar de l'equip del Coprincipat, allà on hi ha un senyor que es diu Gavi Fernández, que sempre va a l'avantguarda en moltes coses, però sobretot a les xarxes socials. Avui repetint una mica les frases clau del discurs de Martin Luther King a raó d'aquesta problemàtica que hi ha, diguéssim, endèmica als Estats Units. Morabanc Andorra. Com arriba Morabanc Andorra? És un equip al qual jo, per mi és molt incògnita, no sé com ho veus tu. És un equip, en primer lloc, perillós, perquè té moltes armes diferents, ha perdut únicament a David Walker, que al final és un jugador que sí que era important dins de la rotació, però que pot tenir un substitut. Dos bases elèctrics, com són Hannah i Jeremy Singlin, i a partir d'aquí un joc exterior amb diferents alternatives. Llançadors de 3, com és el cas de David Jelinek, jugadors més versàtils, com és el cas de Dejan Todorovic, i després jo penso que l'aturada va frenar segurament el millor moment de la temporada de Franz Massenat, que estava creixent molt, que estava sent cada cop més important en atac, a veure com arriba també a nivell de confiança. La posició de 3 banys ja sí, capaç d'obrir el camp i també d'ajudar en el rebot, i veurem també en el joc interior, no? L'aposta per Nacho Llobet que han fet els estava sortint bé, però clar, al final continues depenent de que Dejan Musley estigui en un bon moment de forma, de que sigui un jugador que sigui important per l'equip, i aquí és on tinc més dubtes, no? Perquè Musa i Diagne ningú té cap dubte de que funcionarà, però un jugador com Musley, sobretot pels quilos a la pintura, no? Per aquest treball més fosc, sembla que és una peça fonamental, sobretot si Morabanc Andorra vol pensar en fer alguna cosa gran. Com a punt fort de l'equip, per mi, és Ivo Navarro, directament. Em sembla que està fent una feina brutal i que amb tots els problemes que ha tingut durant la temporada, amb lesions, amb canvis de jugadors, l'equip no ha perdut aquesta sensació de competitivitat, va quedar fora de l'Eurocup per molt poc i sobretot ha estat un equip molt incòmode per qualsevol rival. Un dels punts forts que també que afegeix un Morabanc Andorra, si no vaig equivocat, és que va ser el primer equip en poder entrenar. Per tant, teòricament, pot haver tingut una miqueta més de temps per poder entrenar i per poder preparar-se per aquesta fase final. Com a debilitats, a mi, potser la falta de rotació de qualitat, no? Jugadors que han estat una miqueta incògnita, parlant de Massenat, sí que està fent un pas endavant, Todorovic molt inconsistent durant la temporada, igual que Jelinek. Veurem com acaba d'agrupar, no? Ivo Navarro aquesta rotació, com acaba de preparar-la, però per mi, repeteixo, el paper de Dejan Musley em sembla que serà molt, molt important perquè jugadors amb aquesta alçada, amb aquests quilos a la pintura, penso que en aquesta fase final seran molt determinants. Deixem recordar, parlaves de l'Eurocup, que va quedar eliminat per molt poc en un grup en el qual hi havia Tofas Bursa, Joventut de Badalona i justament Unicaja Màlaga. És a dir, no és que fossin uns xitxarelos, perdó l'expressió, els rivals de Morabanc Andorra. Només afegir que ara, al final, estic tirant de memòria, ja no tinc aquest paper d'aquí, que evidentment no hi tinc res. Sí, molt bonic, és així, és com la capa d'invisibilitat de Harry Potter. Mai por. Al final, estava pensant tota l'estona, dic, t'estàs deixant algú molt important i evidentment és Tyson Pérez, no? Un jugador que havia fet un pas endavant, un jugador que havia fet aquest pas endavant, sobretot amb importància ofensiva dins l'equip. Veurem quin Tyson Pérez veiem en aquest torneig final, perquè potser és el seu moment, també. I un Tyson Pérez que tu ens ho recordaves a la Lliga Catalana en 24 segons, a l'Olímpic, quan podíem fer transmissions i hi havia públic, quins temps aquells, ens parlaves del seu progrés, de la seva evolució, de com ha anat cremant etapes des de categories molt baixes, que mereixen tot el respecte, però que no deixen de ser categories baixes, fins al top de la Lliga estatal, no? I per tant jo crec que també és un jugador que si acaba posant aquesta cirereta, com diu el Gerard, amb el seu moment i el demostra i es reivindica, doncs ja acabarem de tenir la història perfecta i podrem fer narrativa i literatura. No sé si voleu fer alguna pinzelladeta de Morabanc, companys. No? No. D'acord. No. Anava a dir, pots alhora, si podia ser. No, respecte al que ha dit de Musley, jo estic molt d'acord amb ell,
però el que li passa moltes vegades a Musli que perquè rendeixis que necessita minuts i sentir-se el jugador important. I en canvi el fet d'haver de compartir minuts amb Diagne, com diu el Gerard, això jo crec que a ell li manca confiança i volia destacar també la figura de Tyson Pérez. De fet, me l'havia apuntat i m'estranya que no hagi parlat de Tyson Pérez precisament per això, d'on venia i la seva progressió sempre més, i diguem molt ben conduïda també pels seus agents. I ja està, res més. Però el Gerard, ja sabem que el Gerard és ràpid, no és Joaquín Akbar, Sí. i recupera No, bé. al final hem tirat de memòria i ens hem deixat una peça fonamental. Evidentment, el cas de Dejan Musli sempre ha estat molt a veure amb la seva confiança, però Ivonne Navarro va ser el que va treure més suc d'ell a Manresa i és el que també ha aprofitat molt bé tot el seu rendiment a Andorra. Quan Moussa Diagne no hi ha estat, ell ha fet un pas endavant i realment ha estat un jugador important, però repeteixo, Diagne ja sabem el que donarà, serà un jugador molt important. Estic convençut que Ivonne farà creure a Dejan Musli que amb un bon Musli Andorra pot somiar en aquest torneig final. En els balanços del meu guió, de la meva esquematització per al podcast d'avui, veig que hi ha balanços positius i negatius. I ara el negatiu és el del Jordi, que fa estona que no parla, i si et sembla parlem i abordem l'Herbalife Gran Canària. Això és com el debat electoral, o què? Com funciona això? Sí, aquí tenim un cúpul de minuts. Ja saps que jo, Gerard, veig de diverses disciplines i les vaig intentant aplicar i de vegades funciona i de vegades no, i acabo de fer servir una perífrasi verbal incorrecta, però bé, és igual. Jordi. Aquí tenim un equip que potser en aquest tema que parlàvem abans de les dinàmiques va acabar o va arribar a l'aturada amb bona dinàmica, tot i que està classificat com l'11è equip, tenia un partit pendent amb el Puebla que si l'hagués guanyat s'hauria col·locat al 7è. Per tant, és un equip que estava en una progressió positiva, en una progressió bona i que caldrà veure com li senta l'aturada. També té un avantatge que com heu dit de l'Andorra, és dels primers equips que ha pogut començar a entrenar. Abans parlàvem de si aquesta preparació física tindrà més o menys pes. Ells potser sí que porten més temps entrenant, però crec que són un equip bastant veterà, no? És a dir, els seus jugadors importants, o alguns dels seus jugadors importants, sobretot l'Omar Cook i el Borussis, són dos homes ja d'una edat determinada. Són un equip que per mi depenen bastant d'Omar Cook, d'un bon base, però que tampoc no té un clar reserva, no? El de Monte Harper de base té el mateix que el joc. Sembla que... Tenen molt bon joc interior, no? Matt Costello, el mateix Borussis, Shurma, el Burjanadze, que estava fent una bona temporada. Per mi pot ser clau com enfoqui l'Estano Colle aquesta competició. Era un jugador que l'havien vist fer molt bon joc a Saragossa, però que cal veure què acaba fent, perquè a Canàries no havia acabat de donar aquesta passa definitiva. Potser si l'Okoye aporta junt amb el Beiran, poden tenir una oportunitat. També cal veure com es desenvolupa. Per mi, molt justets, sobretot per la quantitat a la posició de base. I com dèiem amb el David, per mi és la posició més important en el camp, no? Jo, cada cop que algú diu Omar Cook, llenço un challenge, un repte, que és que em digueu tots els equips on ha jugat, perquè aquest senyor... A quina hora dius que vols acabar, això? Exacte. Demà, vull acabar demà, no m'ha passat, el 2021. Però és allò que dius, ha jugat aquest senyor, abans parlava el Rubén, que no li donava l'escroll del ratolí per arribar al final dels altes i baixes i moviments de l'Unicaja. Doncs en el cas de Marc Cook, Déu-n'hi-do. No estaríem parlant de Bontigo Cummings o d'altres jugadors, però se'ns aproximaria. No sé, la radiografia del Jordi, en el meu cas, per exemple, parlant amb tu, Rubén, que fa estona que no et sento, jo la comparteixo bastant.
Sí, jo penso que molt ben feta la geografia, jo diria un equip bastant inconsistent. És a dir, com deia el Jordi, si han de dependre de l'Estan Okoye que surti endavant i que doni un pas endavant, en 25 jornades l'hem vist ben poc i inclús no trobant el rol a l'equip. És a dir, no és que jugui malament, és que no sap en quin moment entrar, en quin moment sortir i el tema de l'estructura de l'equip. Jo és un dels equips que veig més fora de les possibilitats del campionat. Malgrat hagin començat a entrenar i tal, estaven un equip en construcció, amb una dinàmica, diguéssim, dubtosa i en jugadors que crec que els hi costarà tirar endavant. Alguna pinzellada, Gerard, David? Ràpidament, un equip incòmode també, sobretot per equips grans, perquè al final aquest punt d'experiència fa que pugui portar els partits als últims minuts, que pugui ser realment un rival incòmode, però sobretot m'afegeixo el que diu el Rubén, molt inconsistent a nivell ofensiu. Saps el que et donarà Costello, saps el que et donarà Beirán, Cook és un jugador que genera pels demés, però si Harper no està bé, Okoye no està bé, Rabaseda no té aquests moments d'encert, és un equip al que li costa anotar. Tot i així, si no ho haig equivocat, comencen amb el Madrid, veurem què passa, perquè si el primer dia es carreguen el Madrid, haurem de començar a creure'ns que poden fer alguna cosa. Imagineu-vos, Penya i Gran Canària, que comencen amb Barça i Madrid, i si passa alguna cosa, vull dir, fora del que és de la lògica o del guió previst. David, no sé si vols fer algun comentari de l'arbre genealògic d'Omar Cook, de les seves arrels de tota la vida de Montenegro. M'has llegit la ment, però ràpidament, era un tema que anava a treure. No, de Gran Canària, compte, perquè el grup que ha caigut, compte que la darrera jornada contra València no sigui clau. Perquè amb aquest grup que ha caigut amb Saragossa debilitat, podria ser que arribessin empatats a victòries en aquell moment i fos un partit definitiu. I clar, jugar-t'ho en un partit ja canvien molt les coses. David, ja que ets l'últim a intervenir en aquest torn de l'Herbalife Gran Canària, anem amb tu a Bilbao, que seria el segon dels teus 3 equips. Sí, una vegada més, un equip a què jo crec que l'aturada no li ha anat bé, per la dinàmica que portava, evidentment. Per les baixes, tot i que ja eren abans de l'aturada, em sembla que hi havia ja diferents partits que Botell ja havia marxat a Unicaja i per tant ells estaven en aquesta situació. Sí que és cert que hi ha un petit canvi que jo crec que surten afavorits. La recuperació de Jaylen Brown, que havia estat un jugador importantíssim per ells fins a la lesió, que en principi ja pràcticament era fins a final de temporada. Recordem que van fitxar a Tyler House per substituir-lo i ja el van tornar a donar de baixa per reincorporar a Jaylen Brown. I jo és un equip que, com m'ha passat amb el cas de Sant Pablo Burgos, inclús et diria que una miqueta més, amb el seu entrenador ens hauríem d'aixecar i treure'ns el barret amb el que ha fet amb aquest equip, perquè és que jo deia, falta algú a la plantilla, perquè no pot ser que amb aquesta plantilla, ara quan me la tornava a repassar, estigués a la posició que estava a Bilbao. És increïble, tot i tenir a Botell, o sigui, és increïble. Vas mirant jugador per jugador i a tots, com en el cas de Peñarroya, a tots i cadascun d'ells els hi ha tret el màxim rendiment. És que mires la posició del... Digues. Recordem, perdona, que t'interrompi, que el Bilbao va aconseguir la classificació per la Copa guanyant el Palau Blaugrana, aquella victòria. I l'extremi. Cap de sèrie. Sí. I amb aquells tirs lliures de Malcolm Delaney. De Malcolm Delaney. Ho havia dit? Com has dit, Gerard? Havia de ser cap de sèrie. Sí, no va ser cap de sèrie, Bilbao? Jo recordo que la victòria del Palau, en qualsevol cas, va ser clau per la Copa. Ara estic tirant de memòria, però... No ho sé, però podria ser que molt de guanyar i perdre, quedar-se fora... Per donar validesa i potència al que dius tu, David. Sí. Deia que, per exemple, la posició de base, tu miraves la posició de base a principi de temporada amb Russell i Reiner, i era un equip per lluitar, per patir a la posició de base, per exemple. I la veritat és que cadascú amb el seu rol molt ben definit han tret, jo crec que molt per sobre de les possibilitats. El mateix Jaylen Brown és veritat que ha acompanyat a vegades a la posició de base, i un joc interior, jo vull destacarem un nom, perquè és el nom que parla tothom, però jo es trauré un altre que potser no se'n parla tant
d'ell. Jo destacaria, per una banda, dic que a Montbrú l'han renovat per 2 temporades i aprofito també per dir que han renovat a Ondrej Balvin, que estava sent el jugador a nivell de valoració més important de l'equip, però també recordem que és un jugador dels que jo denomino a complement, que no es creen moltes cistelles ells mateixos. I llavors del jugador que volia parlar jo, que no se'n parla gaire encara, o jo crec que no se'n parla suficient, és Ben Lammers. Per mi és una debilitat, és un jugador que sense fer molt de soroll és molt important amb els esquemes de Montbrú, tant al davant com al darrere, comet poques errades, és sòlid, intens en defensa, amb molt bon timing de salt, tant per intimidar com per rebotar, amb un molt bon tir a la mitja distància i un bon joc amb el pick and roll. És molt jove, encara jo crec que és un dels jugadors que encara el veurem amb molt millor rendiment, i jo crec que Bilbao, em sap greu dir-ho així, però tot el que sigui guanyar 1 o 2 partits ha de ser un gran èxit per ells. Ja si es classifiquessin entre els 2 primers ja no et dic. Per tant, crec que el que han de fer, ells ja han fet molt bé la seva feina aquesta temporada, és gaudir i no fer-se mal i poca cosa més. Companys, vereu pinzellada, si voleu, abans de passar ja a l'últim equip de cadascun. Rectifico ràpidament, va ser 5è, Bilbao Bàsquet a la Copa, no va ser cap de sèrie, van ser Tenerife i Saragossa, els caps de sèrie. I per afegir en Bilbao, una petita reflexió. Ben Lammers sembla que continuarà, Balvin ja està renovat, Quentin Serrón està renovat, Jaylen Brown sembla que continuarà, Russell igual. Estem davant de la pretemporada de Bilbao Bàsquet de cara a la temporada 2021 i em sembla que així s'ho enfocarà també Àlex Montbrú, no? Intentar aprofitar aquest moment per començar a construir l'equip de l'any que ve, perquè els jugadors comencin a conèixer, comenci a funcionar. El cas de Serrón pràcticament no havia jugat i al final potser ara no és un equip que funcioni especialment bé. A mi em sembla que és un dels equips més fluixos d'aquesta fase final, però clar, això és un avantatge de cara al setembre, octubre que ve que molts equips no tindran. Molt bé, doncs Rubén, no sé si vols dir alguna cosa o vols passar al següent equip. Jo afegiria primer que sóc bastant no partidari dels exjugadors que es posicionen com a entrenadors i en aquest cas... Exacte. Soc molt poc partidari d'això, però en el cas de Montbrú estic d'acord amb el David. És a dir, ja ve de treballar molt bé amb l'equip a la Lliga LEP. Des d'aquí reconec que el seguiment no era tant, però és cert que veus un equip amb recursos, explotant les seves possibilitats, posant contra les cordes a altres equips i traient una mica suc de jugadors que un altre entrenador no els voldria ni a la plantilla, no? I d'altra banda, una de les coses que jo crec que pesarà bastant i els partits que he pogut seguir de Bilbao és l'absència de Botel quan va fitxar per Unicaja. Sistemes d'atac voltaven molt en aquest sentit, després de la pèrdua del primer americà, i serà complicat resoldre aquesta papereta. Jordi, vaig amb tu amb el següent equip, si et sembla. Volia afegir, Roger, només una petita cosa, que sempre parlem dels entrenadors, però en el cas de Bilbao m'agradaria també aplaudir la feina de Rafa Puello a la direcció esportiva, perquè parlàvem de Ben Lammers com una de les sensacions. Ben Lammers arriba a l'EP, és un jugador que arriba a l'Eport, juntament amb Jaylen Brown. Per tant, hi ha hagut grans encerts per part de la direcció esportiva, no únicament fitxant jugadors que han funcionat molt bé per aconseguir l'objectiu immediat que era pujar a l'ACB, sinó també amb una trajectòria per endavant. Em sembla que aquest doble, Montbrú, Rafa Puig, està funcionant molt bé i qui sap si d'aquí uns anys potser Bilbao Bàsquet el tornem a tenir per Europa. De moment aquí seguim tenint a Europa i en aquest podcast el Jordi Marín perquè ens parli ara de l'equip de Juan Tamariz Ivanovic, que és el Baskonia. I ja sabeu que ja no és Dusko Ivanovic, perquè a més quan li van preguntar, crec que m'ho has explicat tu, David, què faries tu o què acceptaries a canvi de tallar-te la cua? I encara ara no ha entès la broma o no l'ha volgut entendre, el senyor Dusko Ivanovic. Jordi, Baskonia. A veure, una mica podríem dir alguna cosa que ha dit ja abans el Rubén sobre l'Unicaja. Beneït scroll infinit que va inventar Sarraskin per poder saber quants jugadors tenia Baskonia. Jo n'he comptat fins a 16. Això el pot beneficiar... Memphis de fa unes temporades el doble, vull dir que cap problema. Això el pot beneficiar perquè és un equip que ha recuperat jugadors com Jason Granger,
que venia d'haver-se perdut tota la temporada, es va lesionar el primer partit. A veure, això sí, com recol·loques a Per cert, Jason Jordi, Granger. perdona, has vist Jason Granger ha perdut 7-8 quilos, està Ah. molt més finet i res, només a nivell d'anècdota, li han recomanat a nivell de les lesions que havia tingut que havia de reduir una miqueta de pes per no suportar tanta pressió sobre el genoll. Ja ha tingut un nen, ja ha tingut un nen. Ja comença la premsa en rosa. Ja sabeu que els uruguaians estan de moda perquè tornen, perquè tenen temps de recuperar-se. No sé si tothom doncs, fa això que deia el David. Jordi, perdona, que t'he interromput. Com deia, una altra cosa és com quadraràs a Jason Granger, amb Pierre Henry, amb el Lucas Vildoza. És a dir, el que pot passar és que aquí hi hagi massa galls en un galliner o hi hagi una dificultat per assumir rols perquè és un equip que com dic, han anat recuperant gent, hi ha gent que no sabem si arribarà, sembla que el Semai Criston està que no arriba, no? Que sembla que encara no ve d'Estats Units, el Patricio Garino en alguns llocs diuen que sí que arribarà a jugar, en altres diuen que no, el Zoran Dragic sí que l'han recuperat. També cal veure com afronta aquesta lligueta o finaleta el Shavon Shields, que ja ha fitxat per Milà l'any que ve, no? Vull dir, és un jugador que Com Delaney, Què? Com Perdona? Delaney. Sí, no només com Delaney. A Milà, com sempre, estan fent un equip a base de jugadors, però no sé... Sí, a Milà està de moda de fitxar jugadors i després ja veurem quin projecte tenim. Exacte, és el que anava a dir. Fer un equip a base de fitxar jugadors i després ja veurem si fem un equip. Per mi, el Baskonia, en teoria, pot ser un dels equips beneficiats, no? Perquè ha recuperat moltíssims jugadors. Jo crec que segueix depenent molt del Schengelia. Lògic, no? Vull dir, el Schengelia és un gran jugador. I després, bé, m'ha sorprès, cal veure què aporta el Kurucs, que han recuperat el Kurucs, del Riga, que ve de fer un gran any a Riga, és un nano de 20 anys i ha fet una gran Basketball Champions League i cal veure què acaba portant aquest nano, tot i així, com dèiem abans, en un lloc potser ell acabarà jugant més de 2 equips, tenint en compte la quantitat de bases que pot arribar a tenir el Baskonia. La banqueta, doncs bé... Amb el Jordi li faré fàcil. Has de pensar que hi ha Dusko Ivanovic, per tant, de tota la llista de jugadors, redueix-la a 7-8 i són els que jugaran. Els altres vindran a València de turisme directament. Fins que rebentin. I el vuitè ser ara. No faran ni la roda d'escalfament. O sigui, rotació curta i Kurucs ha passat un gran any a Riga, vindrà a veure la ciutat de les arts i les ciències, perquè em sembla que jugarà ben poc. Escolta, ara que dieu Riga, gràcies per parlar d'una de les ciutats pioneres al basquetbol europeu, de la qual ningú se'n recorda, i simplement cada cop que algú parla de Riga se'n remou tot per dins en el bon sentit. Gràcies, Jordi, per recordar-me aquesta ciutat, que va ser la primera campiona de l'Eurobàsquet, primer equip campió de la Copa Europa, i ja callo. Ara anava per aquí, Gerard. Potser el gran problema que pot tenir Baskonia és que té la banqueta Dusko, no? Vull dir, és un gran entrenador en el seu moment, però potser ara, bé, no és el seu moment, tot i que quan va arribar a l'equip sembla que va fer bons números, però no sé si és un entrenador per a un equip actual de la mateixa manera que crec que ja hem parlat algun dia en aquest podcast. Pesic no és l'entrenador que hauria de seure a la banqueta blaugrana si el que volem és fer un projecte. No avancem equips. Crec que, com deia el Gerard, caldrà veure quins són els 8 jugadors que triarà Dusko, perquè Dusko no rotarà gaire més. I a partir d'aquí, bé, jo crec que és candidat a donar una sorpresa perquè, clar, venint de ser 8è, jugant sense pressió i havent recuperat jugadors com els que ha recuperat, pot fer alguna cosa.
Ara, jo crec que ells mateixos es posen pals a les rodes amb l'entrenador que tenen. Dusko Ivanovic, que ha sortit molt en els podcasts, perquè en vam parlar quan vam fer l'homenatge a la jugoplàstica, però vam tirar enrere i vam parlar del Budućnost, quan ell jugava al Budućnost, i després la final del Tau, que ara vam parlar de la final del Tau contra la Kinder, aquí parlem de tot, del 2001, i ara torna a sortir Dusko Ivanovic. No es pot enfadar Dusko Ivanovic. Algun comentari molt breu abans de passar al següent equip, companys? Sí, molt breu. Jo he de defensar el Baskonia almenys un moment. No esperava menys de tu. No, o sigui, estic d'acord amb la valoració del Jordi de que potser ja per un projecte d'una temporada sencera o un projecte més llarg, Ivanovic ara mateix no sembla l'entrenador idoni. Però precisament Dusko Ivanovic és l'entrenador perfecte per un torneig de 2 setmanes. És que és l'entrenador ideal, exprimirà al màxim l'equip. Després d'aquest torneig, els jugadors necessitaran 25 anys de vacances perquè no podran ni aixecar-se del sofà. Però és un entrenador així. Al final, quan ha funcionat Baskonia amb Copes del Rei, amb situacions de tornejos curts, sempre ha tingut aquest punt de sorpresa. La pregunta és, té el talent necessari Baskonia com per poder aconseguir això? Aquí és on tinc més dubtes, sobretot a la posició interior. Yusuf Afal no ha acabat de funcionar, Michael Eric no ha acabat de funcionar i la posició de 5 serà molt important en aquest torneig final. De Schengeli no tinc cap dubte, veurem si juga o no Granger, perquè aquí també hi havia un altre dubte. Ivanovic apostarà més pels jugadors que estarà la temporada que ve o buscarà guanyar? Jo estic convençut que Ivanovic té marcat a l'agenda des de fa molt de temps l'últim dia dient aquí em jugo el títol. I veurem què passa amb Baskonia, però jo és un equip, sobretot amb Ivanovic a la banqueta, que no m'atreveixo a descartar de cap manera. David, i vaig amb Rubén amb el seu proper equip. Sí, no, és que jo no he dit precisament el que deia el Gerard, que Ivanovic és ideal per 7 partits i estrujar al màxim els jugadors, ja sé que no està ben dit, però és per donar-li èmfasi. Li vols donar expressivitat. Sí, però també aquesta espremuda compta que dèieu dels jugadors amb els que comptarà. A veure quants jugadors arriben a València sans, perquè no vull veure els entrenaments que li està fent ara Ivanovic, tot i que encara no estan en forma. Per tant, recordeu que amb Ivanovic sortia a córrer per al bosc, estava per llevar el Camps Partri. Penseu que Ivanovic, els seus equips es caracteritzen perquè les primeres 3 o 4 primeres setmanes d'entrenament hi ha 2 o 3 jugadors lesionats muscularment de com els apreta. Per tant, vull veure també quants arriben el dia 17. Tirar tiros libres 1000 al dia. Rubén Ponsarnau, perquè parlem del València, del nostre estimat subscriptor, el Jaume Ponsarnau, que segueix 24 segons, és un dels amics del programa, també del Manresa, una gran persona i un gran entrenador. De fet, ho recomano a l'article que va escriure el David Armadà sobre la seva figura. Rubén, València Bàsquet. Doncs bé, València Bàsquet també un dels equips que venia en trajectòria ascendent, no? És a dir, amb un inici per mi marcat pel calendari, amb dubtes per l'equip i sobretot per l'entrenador, i l'equip s'estava sobreposant a aquests dubtes, no? És a dir, estava començant a agafar embranzida, estava començant a tenir una miqueta assimilat al seu estil de joc, polint detalls, diguéssim, no? En clara progressió, tant a Eurolliga com a ACB, i jo crec que pot arribar en un bon moment en aquesta fase. Juga amb la tranquil·litat de jugar a casa. La tranquil·litat em refereixo que no viatja, no es mou, etc. No està... Ja és molt, En el temps en el qual ens movem, això ja és molt. Exacte, no? No està de més. Han recuperat jugadors, però hi ha un fet que acaba que és bastant recent i que fa que l'equip, per mi, perdi un pèl de possibilitats, que és la lesió de Guillem Vives. Finalment, Guillem Vives s'ha fracturat el dit de la mà esquerra i no pot participar a cap dels partits. Per mi, és l'extensió de l'entrenador a la pista. Jo tinc claríssim que València, precisament, sempre s'ha caracteritzat per tenir 3 bases i el Jaume Ponsarnau és un dels entrenadors que sempre aposta per una bona connexió amb els seus bases. Amb la presència de Guillem Vives té coberts 3 perfils de base molt bons, en segons quines situacions, però precisament Guillem és el més diferenciador de tots, no? És el capaç de defensar molt bé, de fer jugar l'equip, una miqueta el que he dit, no? L'extensió.
D'altra banda, equip molt compensat, amb molts jugadors, recuperen el Jordan Lloyd. Aprofito com a falca un aplaudiment molt fort per Jordan Lloyd per posicionar-se molt clarament en favor de les protestes als Estats Units i de criticar durament a Donald Trump. I crec que s'ha de fer, s'ha de destacar això. Clar, no és un paper mediàtic, però sí que està clar que em consta que ho ha fet. Sí, no, això volia dir, que clar, no seria Greg Popovich, que sabem la seva postura molt radical també, però no és la figura mediàtica que representa al voltant de Greg o de Pop, ni Steve Kerr, entre altres, que evidentment molts altres que s'han posicionat i sobretot també ara hem vist com la NFL, moltes estrelles en la NFL han demanat a la Lliga que es posicioni clarament contra aquesta xacra. Un equip amb molts recursos i en positiu, molta experiència en finals, fases finals, en estar al límit. És un equip que està acostumat a patir. És a dir, l'hem vist patir moltes vegades, fins i tot ja amb Pedro Martínez quan van guanyar la CB, patint, però avançant. No? I una plantilla llarga i acostumada a fer rotacions. Per mi és una de les claus. Acostumada a fer rotacions amb rols i no amb una figura clau. És a dir, no depenen tant del rendiment d'un sol jugador. En aquest sentit, està tot més repartit i penso que per aquí passen una miqueta les seves opcions. Per mi, molt destacat com a factor positiu també la banqueta. És a dir, el Jaume Ponsarnau estic segur que l'equip l'havia construït també per arribar bé en aquesta període de la Lliga. Evidentment no comptava amb aquest peron. Un dels equips que també s'ha incorporat primer gràcies a les seves instal·lacions als entrenaments i un dels equips que manté tota la plantilla. No té cap baixa, no té cap fuga, exceptuant la que hem dit del Guillem Vives. Juguen molt com a bloc i amb uns rols molt preestablerts. Jo crec que si comencen bé i s'ho comencen a creure, compta amb la sorpresa que pot donar, perquè es pot plantar a la final i donar guerra. M'agrada veure perquè quan vaig repassant equips, al final tots tenim una certa connexió entre nosaltres amb certs equips, per motius evidents, però crec que València és el més transversal de tots. Deixant de banda els colors reals de cadascú, de l'equip al qual donem suport, això és una cosa nostra, però sí que el València és un equip bastant transversal en això. El David, el Gerard, el Jordi, el Rubén, jo mateix, crec que tenim una connexió especial amb el València Bàsquet. I una de les persones que més el va seguir de prop les últimes temporades ha estat el Gerard Soler. Gerard, no sé si vols afegir alguna cosa més a la radiografia per mi ben feta que ha fet el Rubén, com sempre. No, radiografia impecable. Només afegir que aquí a València la sensació és que el València ha de guanyar aquesta fase final, que és la gran oportunitat, que juga a casa, que l'equip ha tingut un avantatge també a l'hora de poder entrenar i en aquestes instal·lacions i no sé fins a quin punt això pot ser contraproduent. Parlàvem de molts equips sense pressió, jo penso que la pressió és màxima per al València Bàsquet perquè l'equip està funcionant bé, la plantilla té talent, però clar, al final estem parlant que en una situació lògica, diguem, en un moment lògic, això ho hauria de guanyar Barça o Madrid, no? Que són els dos grans, i ja ficar el València Bàsquet amb aquest punt d'exigència veurem fins a quin punt és contraproduent. Del que heu comentat, parlar una mica dels jugadors que en aquests moments acaben contracte o que es poden estar jugant un contracte de cara a la temporada que ve. Per exemple, Jordan Lloyd, ja amb el València Bàsquet confirmat com a equip de l'Eurolliga la temporada que ve, a mi em sembla que és un moment perquè Lloyd faci aquest pas endavant, es guanyi la renovació i com ell, doncs, altres jugadors com Mike Tobey. És la primera vegada, per cert, ens ho deia el Juan Carlos Villena, que des d'aquí una abraçada, que ha estat una de les figures, diguéssim, més públiques que ha patit aquesta desgràcia del Covid, ell i la seva família, des d'aquí una abraçada immensa, un gran professional i amic de 24 segons, com és el senyor Villena, que ens deia que per primera vegada al València, en aquestes circumstàncies, doncs hi ha un factor positiu, si es pot veure així, que jo crec que sí, que és que l'equip valencià, l'equip taronja, per primer cop jugarà 2 edicions seguides de la màxima competició continental. David i Jordi, si voleu fer algun comentari que sigui breu, sisplau. Sí, David, has d'activar el micròfon, si no, és impossible. Sí, ara estava ja tan automàtic que no queda València, com heu dit sempre. Ells sempre es caracteritzen per anar de menys a més. Porten moltes temporades que recordem, per exemple, que el Jaume ha estat allà amb la corda fluixa la temporada passada, inclús a Pedro Martínez temporades anteriors.
sempre han anat de menys a més. Ara vull saber, clar, ara han d'estar a to molt ràpidament. Si el fet de tenir una plantilla amb alguns jugadors molt veterans, si li permetrà agafar aquest to o no. Després, respecte al que deia Gerard, jugar a casa, aquesta pressió dels valencians a vegades falta una miqueta de la perspectiva general. Jo crec que pot ser una bona oportunitat per lluitar-ho, però d'aquí a que sigui guanyar o guanyar, crec que a València s'ho haurien de fer mirar una miqueta. I també hem parlat abans de Jason Granger. Van Rossum també és un altre dels jugadors que ha perdut molt de pes i ha declarat que s'havia cuidat més, que la seva companya també és jugadora del València i que entrenaven junts i que tot plegat ha fet que estigui molt millor. També ja veurem, recordem que és un jugador també molt castigat per les lesions. Aquí et surt el professor d'educació física del cor, de la gent que es cuida, que acaben tenint la problemàtica de vegades de l'esport d'elit i alguna alimentació que no acaba de ser la més correcta. No sé qui intervenia, perdoneu. Anava a dir que el cas de Van Rossum és com el d'Eloi, també acaba contracte i estem a l'espera de si continua o no continua a València. Per tant, hi ha una sèrie de jugadors que hauran de fer aquest pas endavant i potser amb això es guanyen seguir l'Eurolliga la temporada que ve. Interessant, la història de Sant Van Rossum i el València Bàsquet, també és per fer-ne una història a part. Jordi, no sé si vols fer algun comentari. Anem ja als dos grans favorits de la Lliga CB. No, refermar el que ha dit el Rubén, que és un equip que és un bloc i que en aquestes competicions de vegades ser un bloc juga molt a favor. Ara, que el vegin a València com a favorit és una pressió molt forta. Ja sé que el senyor Roig ha posat molts de duros, però home, tant com per fer que el seu equip sigui favorit, no ho sé. És una pressió més posada potser per la premsa i l'afició que realment des del club. Ho hem d'explicar també. Al final aquí hi ha la sensació a la ciutat que és el gran moment del València Bàsquet i per què no una segona lliga, però clar, també el club és conscient que hi ha equips que tenen un pressupost superior, tenen més talent, tot i així s'ha de jugar i València Bàsquet evidentment està entre els candidats. A veure el paper de Valde, que estava molt bé en el moment que es para la competició, com arriba, quin rol té, però és un jugador també importantíssim per Ponsarnau. Doncs sí, jo simplement vull dir que ja sabeu que jo ara vaig canviant de tangent i fujo d'estudi. Ell feia 50 anys de la mort del príncep dels poetes, Josep Carner, i aquella frase que tant la companya com el nostre enyor ens ve de quan no érem. Simplement, des d'aquí vull agrair que avui el Gerard hi sigui i sobretot parlar de la figura que representa Burjassot. I ja està, només volia dir això perquè ara m'ha vingut al cap i Vicent Andrés Estellers també és un dels referents que sempre he tingut. No té res a veure amb el podcast, a ningú li importa això que estic dient, però jo ho volia dir. Gerard, tu saps que és... A mi sí m'importa perquè vaig estar vivint un temps a Burjassot, per tant, suposo que també venia per aquí, no? Ho deies sense acabar-ho de dir perquè tampoc ningú n'ha de fer res d'això, però era una picada d'ull cap a tu. Gerard, saps què és una història circular, una història xinesa? Saps què és? Saps quina estructura acostuma a tenir? Sí, acostuma a començar i acabar de la mateixa forma, no? Doncs tu avui hauràs començat i hauràs acabat, perquè ara és el torn del David per parlar del Barça de bàsquet. David, el David està en mode automàtic, No, vaig a tope. És per veure si estàs atent, Roger, ja saps que m'agrada... M'agrada aquest repte i saps que sempre estic atent. Doncs del Barça, el Barça jo crec que podem veure un equip canviat. Li trobo molts punts forts, a priori, té una rotació llarga i això pot fer que igual el Barça arribi més descansat als darrers partits. Dic pot ser perquè Pesic és una altra de l'escola Ivanovic, o potser Ivanovic podríem dir de la Pesic, en la qual si es mou molt més enllà dels 9 jugadors, 10, igual no s'acaba de sentir còmode. Llavors veurem com manega aquesta plantilla. És una plantilla molt llarga, amb posicions doblades, inclús en algunes posicions triplicades. La gràcia també és que estan doblades o triplicades amb jugadors amb diferents característiques. Un exemple és Ertel Pangos, que ja en parlarem més endavant, o Tomic Davis, que són molt diferents. És un equip molt físic, molt gran, amb una gran capacitat atlètica. Recordem que Pesic ja ha utilitzat a Claver tota aquesta temporada en la posició de 3. I després el tema dels bases. Clar, el tema dels bases és
El Barça ha jugat tota la temporada o bé sense bases o amb Malcolm Delaney 20-22 minuts i ara de cop i volta arriba el Covid-19 i jugarà amb dos bases a priori totalment diferents, com són Thomas Hertel i Kevin Pangos. Per mi, quina és la lectura? Si els dos estan mínimament bé, el Barça surt guanyant, perquè té dos bases i molt diferents entre ells que es poden complementar. Ara, em genera dubtes perquè recordem que Pangos no ha disputat ni un minut i en el cas d'Hertel molt pocs partits perquè es va tornar a lesionar. Llavors, tinc el dubte, si funciona bé, jo crec que el Barça surt afavorit. Una altra cosa, el tema de la pressió. Recordem que el Barça va treure la cartera aquest estiu i de moment no ha guanyat res. És veritat que per les circumstàncies, perquè l'Eurolliga s'ha suspès, però clar, queda la Lliga només i a la Copa no se la van endur. Per tant, Per què? una Lliga... Per què, David? Per què no se la van endur? Com, perdona? Per què no se la van endur, la Copa? Deixem-ho. No entro a per què va perdre el Barça. Simplement volia dir que va ser el València, el Pons Arnau, que el va eliminar. Ah, sí, val. No, creia que ja m'estaves enredant. No. Això un altre dia, ja en parlarem un altre dia. Com a jugadors destacats, jo crec que tothom diria Mirotic, que és veritat que ha complert, però em faltaria potser, en alguns moments, la sensació de que involucra els seus companys en el seu joc. No puc dir res negatiu de Mirotic perquè els números han estat brutals, ha estat als moments decisius amb cistelles guanyadores, però és aquella sensació ja per demanar la perfecció de dir ser capaç d'involucrar els teus companys en la teva dinàmica. També Corey Higgins, que no ha estat al nivell pel qual se'l va fitxar, i respecte a la banqueta, que sempre diem que mirem a la banqueta, doncs Pesic sabem que li va la marxa, que li van els partits importants i que els seus equips rendeixen aquests tipus de tornejos. La seva filosofia implica un nivell físic alt, no sé si seran capaços d'arribar a aquest nivell quan sigui l'hora de competir. I després una cosa que a mi m'amoïna, ho sento, us ho haig de dir, però m'amoïna bastant. A veure, Pesic haurà de seguir un protocol diferent a la resta de la gent perquè és persona de risc. Ho dic perquè a la NBA, ara que ha sortit publicada la temporada i tot, s'ha parlat de que entrenadors i potser treballadors més propers a totes les organitzacions igual han de seguir unes rutines diferents o d'altres formes de cara a la protecció del Covid-19. I passarà a Pesic? Però Ron Adams no hi és en aquesta fase final, per tant, de la NBA. Vull dir, que seria la persona de més edat, diguéssim, com a staff tècnic de Golden State. No, és una pregunta que llença el David. No sé si havies acabat, David, perquè a mi m'interessa molt. Tots vosaltres també les opinions m'interessen, però sobretot algú que ha narrat i ha seguit de molt a prop aquesta temporada al Barça Bàsquet. Algú va dir un dia, más letal que la guillotina, qué bueno que eres, Nikola Mirotic. I aquest senyor és el Gerard Soler, que el tenim aquí, i a raó del que comentava el David, no sé com ho veus sobre la figura de Mirotic, si ha d'implicar més els seus companys. Com veus el desplegament que ha fet Nikola Mirotic al Barça aquesta temporada? Bé, no acabo d'estar del tot d'acord. Em sembla que ha entès molt bé el rol que ha de tenir dins aquest Barça. Ell ha vingut per ser el gran líder, per ser la gran referència de l'equip, per jugar-se les pilotes importants i per ser un jugador sobre el qual tot l'equip paigui les seves esquenes, entre cometes, perquè evidentment hi ha altres jugadors que també han de portar molt. I aquesta és una cita que penso que Mirotic té realment marcada a l'agenda de dir és el primer gran moment, no? Ja l'estava esperant perquè, evidentment, amb el Barça la Copa no va sortir bé, però també és un equip que em dona la sensació que el febrer havia d'estar d'una forma i que el maig estaria molt diferent. Quin dels problemes ha tingut el Barça? Que, evidentment, en aquesta aturada li ha frenat tota l'evolució. Em sembla que era un equip que quan es produeix l'aturada estava en un moment realment dolç, de confiança, de joc, havent guanyat a pistes tan complicades com la del CSKA. Em sembla que al final aquesta aturada l'ha perjudicat molt i veurem com arriba el Barça. Però evidentment, juntament amb el Madrid, són els dos grans favorits. Penso que la posició de base és un mal de cap ara mateix per Pesic, perquè no has vist a Pangos en aquesta temporada, no saps com podrà rendir dins de partit, sembla que sí, que ja està preparat,
i jo amb Tomàs Hertel no tinc cap mena de dubte. És un jugador fet a més per aquest tipus de tornejos. No sé si algú vol fer apostes, no?, de qui pot ser MVP del torneig. Hertel té bastants de números, perquè és un jugador que a més li agraden aquest tipus de tornejos curts, partits tan importants. Al final el Barça té moltes armes i em sembla que ara mateix és un equip que el que se li ha d'exigir guanyar, igual que el Madrid. La diferència o el problema pels dos, millor dit, és que només va guanyar un. De moment les apostes les deixem per The Last Dance, que ha estat un tema recurrent també del documental, que es diu The Last Dance, es podria dir MJ o d'una altra manera. Rubén i Jordi, del Barça, i anem ja a l'últim equip, que és el Madrid, perquè anem molt malament de temps. Jo del Barça, per no repetir-me, però em preocupa una miqueta l'assignació de rols. Crec que Pešić en aquest sentit hi ha molts jugadors que han parat bojos tota la temporada, és a dir, ara jugo més, menys, ara d'aquell, ara et demano això, ara et demano l'altre. Crec que no ha estabilitzat bé els rols. I després, pel que deia el Gerard dels bases, és una evidència que és una incògnita, però sobretot el que a mi em preocupa és qui defensa Campazzo. I aquí ja no passo per si jugues bé o no, és a dir... Tu vas directament ja a la final. No, jo vaig directament al que ens pot trobar el Barça, no? Llavors, ara mateix és el jugador, per mi, a nivell exterior, el que més en forma estava a Europa, i clar, has de tenir un jugador per aturar-lo, evidentment amb tot l'equip, no? Però si Hertel està per atacar, igual no està per defensar. Si Pangos no està bé físicament, tampoc estarà per defensar-lo bé, i tots sabem el rol que ha jugat també Pau Ribas. Llavors, és una miqueta aquesta part. Situació en el qual en rols de l'equip i després el tema dels bases. La gent que ens escolti pensarà, bueno, esteu parlant de Malcolm Delaney, ja sabeu que ha marxat el millor equip de la història d'Itàlia, el Milà, però ja en vam parlar en el seu temps quan es va produir la polèmica i per tant tampoc avui volíem allargar-nos amb aquest tema que crec que s'ha comentat tant que fins i tot ja ens avorreix. Jordi. A part del tema del base, que és importantíssim, no? Jo aquí veig també, tinc un dubte, que és per qui apostarà més per dins, si per Brandon Davies, que no va començar molt bé, però darrerament no estava tan potent, o per una que ha millorat una mica amb la seva actitud, era un jugador una mica orxatós, però que darrerament té una actitud una mica més potent i que penso que si encara ve aquestes 10 dies de competició pot marcar diferències. L'Antetomic és un gran jugador que motivat i amb una mica de sang podria marcar diferències. Home, tota la sang o tot això que has dit orxatós, que era a la pista o semblava a la pista, doncs ha estat completament a l'inrevés a través del Twitter, perquè ens ho hem passat de meravella i seguim fent-ho amb el Twitter de l'Antetomic confinat. Ha estat un autèntic descobriment. La història del Jordi és la història que hem parlat tots els anys, no? Si Tomic tingués més sang, si tingués més caràcter, és així de senzill, no jugaria al Barça, estaria a la NBA i hauria estat un pivot realment molt dominador a la NBA. Al final és el que, diguem, li hem pedit, no? Fer el salt a la NBA, tot i així, jo soc un gran defensor d'Ante Tomic, el treball que fa dins de l'equip, és un dels millors pivots passadors i dels jugadors més intel·ligents que hi ha a la pintura de tota Europa, i el Barça té una molt bona combinació amb Brandon Davies. Aquí la situació del Barça, evidentment, passa pel perímetre. Quins jugadors arribaran en un bon estat de forma? I ho comentava el David, una peça que potser no ha brillat tant en quant a números, però a mi em sembla que és fonamental i que hi haurà molt de gent fixant-se en ell, en el seu rendiment, és Corey Higgins. Higgins venia de ser campió amb el CSKA, venia de ser un dels grans alers de la Eurolliga. Hi ha molta afició del Barça que creu que no ha funcionat com havia de funcionar. Jo segueixo pensant que és un jugador que dona moltes coses a part dels números, però clar, en un torneig així, un guanyador com Corey Higgins el que t'ha de fer és guanyar. Corey Higgins ja ha dit que si guanya el Barça i ell fa un gran paper, li dedicarà la victòria a Sergi Díaz, el Corey Higgins. Ha dit això, és una broma, evidentment, una pica d'ull pel Sergi Díaz. Anem a l'últim equip ja. Aquest equip és el Real Madrid, el deixem per l'últim perquè és el vigent campió, perquè per mi crec que és l'equip favorit, crec que és l'equip que està molt més treballat que tots els altres i ho vam parlar el dia que li vam dedicar de forma merescudíssima a aquest podcast a un dels grans entrenadors d'Europa, que és Pablo Lasso.
i evidentment doncs, tanquem, com dèiem, amb aquesta història circular, és a dir, comencem i acabem en el mateix punt, la mateixa persona, és el Gerard Soler, el nostre convidat d'avui, parlant del Real Madrid de Pablo Laso. Bé, no comentarem res que no se sàpigui, però evidentment el Madrid és un equip amb moltes armes diferents, capaç de fer-te mal de moltes formes diferents. La posició de base, la capitania, el timó absolut de l'equip és Campazzo, un jugador ja extraterrestre, no? Pel que aconsegueix fer sobre la pista, per l'impacte que té en atac però també a nivell defensiu. I a partir d'aquí penso que el Madrid construeix molt bé el seu equip, amb jugadors que no necessiten tant la pilota i que funciona molt bé sense pilota, com és el cas de J.C. Carroll, com és el cas de Rudy, o sobretot l'explosió al pas endavant de Gabriel Deck, que ha fet realment un creixement durant la temporada realment molt interessant i que seran els jugadors a tenir en compte en aquesta fase final. La posició de 4 per Randolph i Thompkins, hem de veure si finalment l'ACB permet els canvis diaris i per tant, pot haver-hi diferent rotació perquè Laso compta ara mateix amb 3 jugadors extracomunitaris, que són Deck, Thompkins i Jordan Mickey. Veurem també quina és l'opció de Laso perquè Thompkins acaba contracte i si ara no juga, potser després no voldrà renovar, cosa que també pot passar. I al final, quan hem parlat ja de les 4 posicions, arribem a la 5ª i el Madrid té probablement el pivot més dominant de tota Europa, que és Edi Tavares, un jugador amb unes condicions físiques i atlètiques úniques a nivell europeu. Per tant, podríem dir que el Real Madrid és el gran favorit? No, perquè hi ha un Barça amb molt de talent, pensem que estan al mateix nivell, però, evidentment, aquí el Madrid el que sí que ha sabut fer durant la temporada és aprofitar molt bé el 5 titular. On ha baixat el Madrid? Potser no hi ha algun petit punt feble. Els jugadors de rotació que potser no han acabat de fer aquest pas endavant, no? Per exemple, Nicolás Laprovítola. S'esperava una explosió o un rendiment més alt, no? Per part de Laprovítola, que tingués més impacte en la rotació. La inconsistència de Sergio Llull, que a mi em sembla que segueix sent un jugador molt perillós i més per un torneig així, i al final peces menys importants, potser en minuts, però també són molt importants per l'Asso, com és el cas de Fabián Coser, com és el cas de Jeffrey Taylor. Em sembla que el Madrid té moltes armes per guanyar aquest torneig, però clar, al final s'ha de jugar, s'ha de veure en quin estat arriba tothom, jugadors més veterans com arribaran a aquest torneig. Però, clar, si comencem a mirar la plantilla, comencem a mirar nom per nom, és que Madrid i Barça sembla que estiguin a anys llum de la resta. Sí, no, jo crec que és evident el que dius hi ha el Madrid favorit, sí, però és l'únic favorit? No, perquè hi ha el Barça, que té, a més, una plantilla excel·lent en comparació amb el que veníem vivint els últims anys. L'hem volgut deixar per l'últim per respecte, és a dir, per respecte a l'equip, diguéssim, que és l'equip a batre ara mateix. I qualsevol altra cosa, perquè recordem que és el vigent campió de la Copa, a la final el Martín Carpena contra l'Unicaja, seria una falta de respecte per l'absolut dominador els últims anys de la Lliga ACB i també un dels grans d'Europa. No tinc dominador a Europa perquè hi ha el Chesca, perquè hi ha un tal Fenerbahce, en el seu moment va haver-hi el Maccabi, l'Olympiacos, però jo crec que està, evidentment, en el top 3 d'Europa o fins i tot en el top 1 en alguns moments. Companys, per tancar... No, anava a dir, si em permets, hem de ser molt conscients del nivell que realment té aquesta ACB. Estem parlant que els 2 equips que poden lluitar o que són els grans favorits anaven segon i tercer de l'Eurolliga. I el següent, que seria València Bàsquet, estava lluitant per entrar entre els 8 millors equips d'Europa. Per tant, hem de ser realment molt conscients de que tindrem d'aquí uns dies un torneig d'un nivell extraordinari que hem de disfrutar, hem de gaudir des del primer moment perquè tindrem una ocasió diferent de veure aquests supertalents funcionant dia darrere dia i segurament amb màxima pressió i màxima exigència, un torneig que serà salvatge i apassionant a la vegada. Jo t'ho dic d'una altra manera, Gerard. El 12è equip, l'últim d'aquest top 12, és un equip que es va quedar a les portes dels play-offs de l'Eurocup. Amb això jo crec que està tot absolutament dit, a través, diguéssim, del comentari que feies del nivell que suggereix aquesta competició. Rubén, David i Jordi, per tancar, per salpebrar aquest darrer equip que és el Madrid i abans de posar la closa a aquest nou podcast. Jo per anar directament al gra i perquè el Gerard també ho ha explicat, també ha fet una bona radiografia, per mi és un equip que domina la posició de l'1 i del 5. Dominar la posició de l'1 i del 5, i crec que amb això estaríem tots d'acord, en què tenen els millors jugadors a l'1 i al 5.
té molts números per guanyar. Afegeix-li també experiència, afegeix-li, com deia el Gerard, altres jugadors destacats que no necessiten destacar, però que destaquen en aquests tornejos. Pot venir un Rudi i fer-te un partit espectacular, pot venir un Llull, pot venir diversos jugadors i un equip format i treballat des de fa uns quants anys. Jordi i David. No, ja vaig. Com has dit Jordi, pensava que... No, dos cosetes. Sí, David, però el Jordi t'ha fet allò de dir... L'assistència. Sí. De Llull estic molt d'acord, O sigui, ha estat tota la temporada trontollant una miqueta, però jo em quedo una miqueta amb aquell Llull, que encara que no estigui bé físicament, recordem la final del Mundial, on l'equip estava esgotat perquè l'equip tenia una rotació curta i Llull va oxigenar molt aquella selecció en aquell Mundial. Llavors jo confio, pel bé del bàsquet, tot i que no estigui bé físicament, que ens doni aquests moments de màxim gaudi. I després parlar de la figura molt breument de Pablo Lasso, ja li hem reconegut àmpliament la seva trajectòria, i la dada molt curiosa de que el Real Madrid té molts MVPs diferents. Normalment sempre els MVPs dels equips dominants es repeteixen o hi ha 2 o 3 jugadors, i en el Madrid han estat molt diferents entre ells. I qui ens anava a dir nosaltres fa potser 4 anys o així que Campazzo i Tavares anaven a ser jugadors que dominarien i que serien els líders del Real Madrid, merescudament, això sí. Jo crec que s'ha tractat injustament la figura de Facundo Campazzo, sobretot a la seva etapa a l'UCAM Múrcia. Hi havia moltes veus que ara el defensen i que no tenen cap problema en reconèixer obertament que s'han equivocat. I els que dèiem això, perquè m'incloc, ens encanta equivocar-nos sempre perquè demostra que no en tenim ni idea i que aquí hi ha una feina d'entrenadors, d'scouts, que són els que realment en saben, i nosaltres simplement el que fem és parlar de basquetbol moltes vegades. I per tant crec que això s'ha de reconèixer sempre. No sé si també eres del que deia que Campazzo mai podia ser primer base del Madrid, no? No, a veure, jo deia... Això ho vaig sentir durant molt de temps, No, Campazzo no pot ser el primer base. Revulsiu, no? Que era el revulsiu. Sí. Jo el veia que tenia mancances, que sí que podia créixer, però tenia les meves reserves. No, jo mai vaig dir aquesta frase tan contundent, però sí que reconec que tenia les reserves. Aquesta frase l'he sentida també per aquí i gent que diu que no l'havia dita i no assenyalo ningú. S'ha de reconèixer... Sí, Jordi, digues. David. No, dic que s'ha de reconèixer que Campazzo ha demostrat que és un jugador intel·ligent perquè sense perdre la seva essència sí que hi ha uns matisos de, per exemple, quan jugava a Múrcia, que ell els ha modificat en el seu propi benefici i en el benefici de l'equip. I això molts jugadors no ho fan. I s'ha de reconèixer aquesta capacitat de Campazzo. És algú capaç, perdó Jordi, és algú capaç de fer perdre els nervis a Dimitris Diamantidis amb una clau de judo. Amb això està tot dit, Jordi. Jo no només reconeixeria la capacitat de Campazzo, que és evident, sinó també la capacitat de Pablo Lasso, que en el seu moment ja era un bon base, que potser ha estat qui ha acabat d'arrodonir la figura del Facu. Vull dir, crec que el pes del Pablo Lasso aquí també crec que és important. I juntament amb el que dèiem abans del València, a mi em sembla molt important que el Madrid és un conjunt des de fa temps, no? I en aquests moments, en una competició com aquesta, tenir les coses fetes, sabudes i apreses de fa temps et pot ajudar bastant. Doncs, companys, això està tot per avui. Anem tancant perquè sempre diem, ens posem un límit i després fem el que volem, perquè evidentment no hi ha ningú des de dalt que ens digui tu, si no fas els minuts que havies dit, no vens més al podcast. Gerard, t'agraeixo molt que hagis vingut, que hagis estat aquí. T'havia dit jo una durada concreta i després ja saps que aquí comencem a xerrar. Espero que t'ho hagis passat molt bé. T'ho he comentat fora de micro, però també ho dic aquí. Jo a partir de l'hora que havies comentat he posat el taxímetre i ja t'arribarà la factura. Estarem encantats de pagar-la perquè ha estat un autèntic luxe tenir-te aquí. Gràcies per la teva paciència, per acompanyar-nos
per parlar de basquetbol. És un plaer sentir-te i tenim ganes de tornar-te a sentir en aquesta nova experiència a DAZN. Deixa'm dir-t'ho des d'aquí, absolutament merescuda, i gràcies per tractar també els partits de basquetbol. I la veritat és que s'agraeix tenir algú tan proper que estigui donant aquesta qualitat al bàsquet. Gràcies, Gerard. I també... Un plaer i res més, a gaudir, que torna el bàsquet, que torna a l'ACB, tornarem a veure el Barça, tornarem a veure el Madrid, la Penya, el València. Això ens ho diuen fa 2 mesos i no ens ho creiem, Totalment. L'Eurolliga no ha pogut ser, era evident que seria molt complicat, hi ha molts països implicats, a ritmes diferents de la pandèmia, però sí que tindrem la nostra lliga. Gràcies al Gerard, també Jordi Marín, David Armadàs, Rubén Sancho, ja sabeu que fase 1, fase 2, fase 3, tires per talar-me, que cadascú faci el que bonament cregui, però sempre amb mesura i sobretot amb molt de cap. Avui voldria recordar-li al Gerard que quan ha dit allò del taxímetre, qualsevol número multiplicat per 0 sempre és 0. O sigui que... No, i sobretot que no ens ho tregui del nostre sou, És a dir, si s'ha de pagar, que es pagui a part. No, en absolut. Ja sabem que això sempre està ben repartit i ara que dius això del 0, un dia recuperarem l'anècdota dels 0 de Jordi Villacampa i del Barça, que ara hi estic pensant. Companys, que vagi molt bé. Gràcies, fins a la propera. Bona tarda a tothom. Adéu, bona tarda. Please stay home, please stay home. Don't want the corona. Please stay home. Oh God, please stay home, please stay home. It's okay to be alone. Guille, tell them. Please stay home. If you need it, go to Mercadona. If you live in Barcelona, there's not only paper in Arizona. Però estem bé, si ens hem de veure ens saludem de lluny. Estem bé, d'aquí 9 mesos hi haurà un baby boom. Estem bé, 2 setmanes sense sortir al carrer. Estem bé, d'aquí amb els meus amics amb res a fer. Stay home, please stay home. Don't want the corona. Please stay home. Oh my, please stay home. Please stay home. Stay home for us and your Wilson. Well, me say 1, say 2, say 3. Yo dica, quédate a casa, me say, stay at home, quédate a casa, diga, stay at home. Lávate las manos con jabón, lávate las manos con jabón. Que te toca toda precaución. Do all we together in a one action. When man call Willie, they upon a combination. Alongside the family, they upon song. Long time man can sing a new song. Quédate a casa. It's okay to be alone.